Per una banda, és obvi que la història de la Gerald és molt potent, és una gran història, és una història de supervivència, és una història d'amor. En si mateixa la història és molt potent, però alhora ens semblava molt interessant donar veu als feminismes que estan sorgint des de l'Àfrica i que sovint són invisibilitzats aquí a Occident i que tenen mirades diferents, no? En el cas de la Gerald i de les seves companyes, doncs elles van decidir, després de lluitar molt de temps a dins del moviment LGTBI, van decidir doncs, bueno, crear una, no una escissió, però sí defensar per elles mateixes els drets de les dones lesbianes, bisexuals i queer d'Àfrica, de Kènia en aquest cas, perquè consideren que estan allà fent pinya i lluitant i elles no aconsegueixen gaire cosa en comparació amb els homes homosexuals.